El podcast de Recomana, 3 Cítrics. Hola a tothom, benvinguts a un nou capítol del podcast de Recomana. Avui tenim sessió de 3 Cítrics on 3 professionals de la crítica trien, remenen, analitzen, comenten i recomanen algunes de les obres de la cartellera teatral. Avui els 3 caps de cartell per ordre alfabètic són Judit Martínez, Manuel Pérez Muñoz i Gabriel Sevilla. Benvinguts, què tal? Com esteu? Hola. Què tal? Avui tenim moltes coses a comentar. És un bon moment, no? Jo crec, de la cartellera teatral, què us sembla? Perquè... Sí, el mes d'abril. Aquest mes d'abril jo crec que és molt potent. Doncs com que hi ha tantes coses, jo crec que hem d'anar per feina i comencem ja repassant el rànquing de Recomana. El rànquing de Recomana. Un rànquing que surt a partir de la mitjana de les valoracions que fan els crítics de Recomana i que ja sabeu que va variant a mesura que s'incorporen noves crítiques. Al número 5 del rànquing hi tenim Lluna plena, que es pot veure al Heartbreak Hotel, una adaptació de la novel·la de l'escriptora Aki Shimazaki, nascuda al Japó i que viu a Canadà, una obra dirigida per Àlex Rigol amb Miranda Gas, Pep Moner, Andreu Benito i Lluïsa Castell. Manuel, tu vas titular la teva crítica com Proximitat en sèrie i delicadesa. Què ens destacaries d'aquesta obra? Doncs és bastant una sorpresa en el sentit que no estem habituats a veure aquest tipus de relats, no? Estem molt habituats a grans clàssics, a grans autors que es repeteixen una i una altra vegada a la cartellera. I de sobte Àlex Rigol s'ha fixat en aquesta novel·la, que és una autèntica delícia perquè explica i sobretot per com ho explica, i és un encert la posada en escena tan minimalista perquè se centra en aquesta història que fa tombar molts murs, entre ells doncs, la típica concepció de la família, el valor de l'amor, o fins i tot la consecució d'altres relats alternatius al voltant de la paternitat. Vull dir que és tot una delícia perquè a més ho fa amb una sensibilitat i amb una poesia molt oriental, no? Que tampoc no és gens habitual trobar-nos això a la cartellera. Hi ha aquesta història d'amor de persones grans, no? L'Alzheimer també hi és pel mig, i destacaves també el Pep Moner, no? Que podem veure Pep Moner en teatre. Sí, la veritat és que jo ho deia a la crítica, que l'havíem trobat a faltar. Jo fa molt de temps que no ens el veiem, tot i que continua en actiu, continua fent coses, i doncs jo recordo un dels últims espectacles que el vam veure, també amb un espectacle molt poètic sobre la figura de Gil de Viedma, que era una autèntica delícia, no? I ell és un intèrpret molt precís i molt ric en matisos, i és fantàstic tornar a trobar-se'l amb el Heartbreak Hotel, perquè és un actor molt, com dic, de matisos, i veure'l amb tan poca distància i fent-se càrrec d'un paper tan que li ha sabut trobar molts matisos, és tot una delícia. Bueno, és la delícia que té aquest espai que ha obert Àlex Rigol a Badal, a Sants, que notes que la distància amb les intèrprets pràcticament no existeix, i pots veure unes interpretacions molt precises i entrar pràcticament com si fossis un protagonista més de l'obra, perquè no hi ha la distància, no hi ha aquesta quarta paret. La veritat és que aquest teatre de cambra, pràcticament, no? I que podem veure... De fet, aquest és un concepte que va rescatar el Gabriel en una de les seves crítiques, que el trobem molt encertat, no? No sé si la cambra o el cubicle que ha fet servir en alguns espectacles, que aquest no és d'aquest de cubicle de fusta, però sí que aquesta sala ja és tot una delícia pel que permet, no? És com les sales com la Flyhard o com altres sales que són molt petites, com la Gleba, que permet un acostament d'estar tan a prop de l'obra que sembles un intèrpret més. I això val la pena, no, Gabriel? Sí, totalment. Jo aquesta no l'he vista, però per altres que he vist, jo estic d'acord amb Manuel. És a dir, jo crec que el Heartbreak Hotel primer és com una ampliació de la caixa de fusta, és aquesta idea. Comercialment, a mi em sembla el suïcidi més bonic que he vist mai, perquè crec que és molt difícil omplir... Molt arriscat. Ja no omplir, perquè omplir sí que omple, però tirar endavant un teatre amb aquesta aposta tan reduïda de públic. És a dir, assumir que tu vols, per fer augmentar la qualitat de l'espectacle, de la comunicació amb l'espectador, que tu vols reduir el nombre de persones que poden entrar. Per exemple, la reposició que va fer de l'obra sobre Pasolini, el Who is Me, que va posar la caixa una altra vegada, jo pensava, que és que això són 20 persones per funció. Clar, això econòmicament és terrible. És a dir, per a mi com a espectador és un luxe total i absolut,
però és veritat que és una aposta financerament molt arriscada i jo crec que val la pena anar-hi per veure, per tenir aquesta experiència i, per exemple, en la proximitat que tu dius, l'Andreu Benito, a l'home de teatre, li va fer guanyar el Premi de la Crítica que li van donar. És a dir, quan entres a l'espectacle en aquesta proximitat i en aquesta qualitat de comunicació amb els intèrprets, veritablement és que volen molt alt. Doncs bona notícia, ho vam comentar aquí ja, que creadors això, com Àlex Rigola, doncs apostin, no? per tenir un espai on poder presentar les seves propostes, no dependre tampoc de programacions i d'altres, i de dir, doncs, aposto per oferir allò que m'interessa i en aquest cas el Herbert Hotel s'hi ha d'anar. S'ha d'anar i anar parlant d'aquestes obres, que és molt important, que costa molt a vegades. Bueno, no és el cas de l'Àlex Rigola perquè té una projecció mediàtica, però és el que comentava la Gabriel, aquesta sala necessita un suport màxim perquè l'aposta artística s'ho mereix i de moment han sigut encerts totes les obres que han anat fent des de la inauguració i segurament continuarà així que anima a tothom a que vagi i gaudeixi de l'experiència. Jo la primera perquè no hi havia anat encara i després m'ha agradat venir perquè ara ja estic convençuda, mira. Doncs sí, una bona notícia aquest any, també ho dèiem, d'aquests nous teatres que han anat obrint i aquests espais teatrals i que estan funcionant també. Després en parlem també de l'Espai Texas, per exemple. El número 4 hi ha Jauria, el Romea, que aquesta és l'obra que ha triat per comentar el Gabriel, que en parlarem de seguida. El número 3 del rànquing tenim el Dia del Batusi, el Lliure, que és la que ha triat el Manuel Pérez Muñoz per comentar, en parlarem també de seguida. I el número 2 del rànquing hi tenim Firefly, com dèiem ara, l'Espai Texas, aquest espai també d'aquesta temporada, aquesta fantàstica obra de la Calòrica, que aquí n'hem parlat molt perquè estava al número 1 del rànquing durant moltes setmanes, es va reprogramar a partir del 8 de febrer i que gràcies a l'èxit esclatant que està tenint està encadenant pròrroga rere pròrroga, es pot veure ara fins a final de maig i no podem dir res més que encara queden entrades, que això és una notícia, parlant de la Calòrica, ara mateix si vas al web encara pots trobar alguna entrada perquè hi ha oportunitat fins al mes de maig. Aquesta l'has vist tu? No sé si ara o ja l'havies vist. La vaig veure quan la van fer al Tantarantana en el seu moment i clar, en aquell moment la Calòrica no era com aquesta cosa superfamosa, cada cop estrenen el que sigui en el lloc que sigui i omplen, no? I en aquell moment, clar, era un espectacle de 4 persones, no és això que ara són 30.000 quan fan, i de cop pots veure'ls de molt més a prop, que no és un teatre lliure o un teatre nacional, i penses, ostres, de bon inici ja hi havia bona teca, o sigui, està bé que l'hagin reposat, diguem-ne, perquè sí, perquè són uns bons orígens, diguem-ne, Firefly. Sí, de fet, Joan Llago jo recordo que sempre diu que va ser l'obra que va suposar un punt d'inflexió per la Calòrica, és a dir, és l'obra que els va fer esclatar i jo crec que amb raó perquè és èxit de crítica i públic, és una obra molt rodona. Doncs ha estat encapçalant el rànquing de Recomana durant moltes setmanes i aquesta setmana, però, passa per davant una altra reposició. Al número 1 del rànquing hi trobem Les dones sàvies, al Maldà, una reposició de l'obra d'Enric Cambrai i Ricard Ferrer, amb dramatúrgia de Lluís Hansen, a partir doncs, de l'obra de Molière, i queden pocs dies també. Judit, ens la recomanes, aquesta? Una altra d'aquestes obres que vaig veure també prepandèmia, allò, abans de crisi, diguem-ne, i que és graciós veure... Abans de P, no? Seria abans de pandèmia. Abans de P, m'agrada la idea, però... Clar, són d'aquestes obres que de cop són 2 intèrprets i que et trobes un forat en un teatre, en aquest cas al Maldà, perquè també estan molt vinculats al Maldà, no? Però... I és fàcil fer-la, i a part és fàcil anar-hi perquè fa molta gràcia, són les dones sàvies, que ja sabem quines són, però tenim 2 intèrprets fent tots els personatges de totes les senyores, diguem-ne, de les dones sàvies. I la veritat és que la recomano perquè fa molta gràcia. O sigui, al final són 2 molt bons intèrprets còmics i que van molt ràpid fent-la, no et dona temps, ja has acabat i t'ho has passat molt bé. Una obra que està al número 1 del rànquing de Recomana, aquest rànquing que, com dèiem, s'elabora a partir de la mitjana de les valoracions, de les crítiques, i que, com sempre, recomanem que entreu a recomana.cat, on podeu llegir les crítiques senceres i les diferents opinions i anàlisis sobre cada obra. Repassat el rànquing, anem ja a l'espai dels 3 cítrics, les obres que heu triat vosaltres per comentar. Comencem, com dèiem abans, per Gabriel Sevilla, que has triat Jauria, que es pot veure al Romea, aquesta obra de Jordi Casanovas, dirigida per Miguel del Arco, feta amb fragments de les declaracions de la víctima i els acusats del judici de la Manada. El primer muntatge és del 2019, ara el 2024 l'obra té un nou repartiment, un repartiment encapçalat per Ángela Cervantes, que fa un gran treball, a més de Quim Ávila, Artur Busquets, Francesc Cuellar, Carlos Cuevas i David Menéndez. Gabriel,
per on vols començar? Perquè hi ha molt a parlar, sobre això has fet una crítica que animem també que tothom la llegeixi a Recomana. A la teva crítica, per exemple, et fixes en la resposta d'un dels acusats, no? Quan li pregunten per què volia mostrar les imatges de la violació, respon perquè era part de la festa, no? I just sobre això has volgut... Sí, a veure, abans de tot s'ha de dir, ja estan malauradament exhaurides totes les entrades al Romea, però fan reposició al mes de setembre al Goya. Llavors, exacte. Hi ha esperança i és una bona senyal, no?, que després de tant de temps com ha trigat en arribar Jauria, que es va estrenar al 2019 i la veiem per primera vegada a Barcelona el 2024, 5 anys després, doncs hem fet ple i continua i prorroga. I jo crec que l'obra està molt bé... Tu has vist les dues versions, eh? Vas veure la del 2019 i la d'ara. Exactament. Jo vaig veure el 2019 a Madrid, al Kamikaze, i ara, i crec que està molt bé perquè jo crec que en aquests 5 anys sí que pots veure a través de l'obra i les dues versions de l'obra també l'evolució que ha tingut el debat públic sobre el tema de les agressions sexuals. Perquè, clar, jo recordo, jo el 2019 era molt escèptic de l'obra. És a dir, jo em vaig plantejar un dubte que crec que es va plantejar molta gent, i és que l'obra, les transcripcions de Jordi Casanovas es van fer sobre el que es va publicar del judici al 2017, finals de 2017. Clar, les primeres sentències són de 2018, no? N'hi ha dues sentències a Navarra d'abril i desembre de 2018, i la sentència firme del Tribunal Supremo és de juny del 2019. Llavors, quan s'estrena s'estrena crec que al País Basc, al gener 2019, però quan passa a Madrid el mes de març i abril, encara no hi ha sentència firme. No hi havia sentència. Clar. I ja estava al teatre. Llavors, hi ha un dubte que tu et pots plantejar, jo m'ho vaig plantejar, i és fins a quin punt no estem contribuint a través del teatre a un possible judici mediàtic paral·lel pel qual estaríem donant sentència teatral a una qüestió que encara no està resolta per part dels jutges, no? I és una pregunta que et pots fer, i de fet jo recordo que es va mediatitzar molt, que van sortir grafitis al teatre Kamikaze que deien literalment foc monetitzar drames, és a dir, no feu diners amb un drama que és un drama i que s'hauria de quedar ahí. Drama en el sentit, evidentment, no teatral. I clar, jo recordo quan vaig veure l'obra al Kamikaze, després de veure-la vaig canviar completament d'opinió. Perquè és una obra que, evidentment, pren posició del costat de la víctima. És a dir, jo crec que no es pot no prendre posició en aquesta obra. Fins i tot intentar no fer-ho seria una equidistància probablement còmplice amb els agressors. I pren posició, però no ho fa d'una manera melodramàtica o explotant aquesta mena de pornografia emocional que es fa de vegades, no apel·lant a les qüestions com més mòrbides o més dures o més dolentes, no? El que fa és donar veu a les diferents parts, i tu el que pots veure, i a més això Jordi Casanovas ha insistit molt a les entrevistes, i es veu també a la primera i a la segona versió. El que jo crec que tracta de reflectir és allò que anomenem la cultura de la violació. És a dir, fins a quin punt tu estàs escoltant a 5 delinqüents que no tenen consciència real d'haver comès un delicte. Ells diuen, somos gente normal. Després en el judici diuen, no, és que somos normales, nosotros no somos violadores, no somos pederastas. Somos... De fet, la qüestió és que ells han comès aquesta agressió sexual, és a dir, han comès una violació de llibre, però no tenen consciència perquè per a ells forma part d'una cultura, amb totes les cometes, de la festa, és a dir, la cultura de la violació, en la qual això és, entre cometes, normal. I això es manifesta molt bé quan la fiscal li diu a un d'ells però tu quan vas prendre aquestes imatges de la víctima no li vas demanar permís? Evidentment no ho va fer. I dir, és que per a mi no era res dolent, és a dir, era part de la festa. I clar, a continuació l'obra el que fa és posar la cançó famosíssima de Rafael Acarrà, Fiesta, en boca dels 5 agressors. Però clar, la cançó el que diu, literalment, és «Esta fiesta fantàstica con amigos y sin ti». Que és ben bé el que passa, i el que diuen també en el judici, diu parlàveu entre vosaltres, també, només, no? Diuen, en cap cas, evidentment... Llavors, per a ells 5 és, efectivament, una festa fantàstica i amb amics, però és sense ella. És a dir, és contra ella. I clar, el que jo crec que et mostra l'obra, i és allà on a mi em sembla interessant, és que no estàs davant de 5 psicòpates, 5 assassins en sèrie que formen part com d'una mena de raresa, no? Com si fos aquest criminal boig que pots categoritzar en una categoria del mal, i ja la resta està com
lliure, no?, d'aquesta responsabilitat, sinó que són representatius d'una cultura de la violació, una cultura de la festa, on això sempre s'ha normalitzat i ha arribat un moment en què s'ha dit prou. I aquí es veu com hem canviat també com a societat, perquè de fet, clar, aquest cas també va modificar la llei i va ser aquest debat públic i social de com s'havia de qualificar allò, si era una agressió sexual, si era un abús, es va treure, i aquí veiem, clar, és interessant això que dius, de dir, no els veiem com uns monstres, com uns altres, sinó reconeixem aquests comportaments i sabem que socialment, explicar, això s'ha minimitzat, s'ha dit que formava part de la festa, també la culpabilització de la víctima, no?, de què feia aquella nit, què estava fent, si després sortia de festa o no. Clar, tot debats que van ser públics i que jo crec que amb això s'ha canviat molt i s'ha evolucionat, no? Sí. Vosaltres l'heu pogut veure també. Tu has vist les dues versions, Manuel? Sí, també. Jo vaig veure la versió, no en el mateix moment que la va veure Gabriel, jo sí, l'obra amb el repartiment fet a Madrid doncs, es va deixar veure molt poc per Catalunya, crec que va anar a Viladecans, comentava abans, i jo la vaig veure a Figueres també. I és molt curiós el que comentàvem, no?, l'evolució que hi ha hagut amb el canvi de repartiment, no?, i com sent com és una mateixa obra, amb una mateixa posada en escena, amb uns canvis molt mínims que hi ha hagut, doncs com un nou repartiment, un nou to i un tipus d'intenció més precisa, doncs també posiciona l'obra en un altre moment, és a dir, si nosaltres ens remetem a l'anterior muntatge, tant Gabriel ho destacava la seva crítica, jo també, a l'anterior muntatge doncs, l'actriu se la presentava doncs, des d'una fragilitat, des d'una protecció, des d'una mirada, no vull dir paternalista, però sí molt proteccionista, perquè deixar molt clar que era una víctima, no? Sí. S'estava jugant a protegir la seva imatge, perquè fins i tot, tant el director com Jordi Casanova, el dramaturg, sabien que tenien entre mans un material molt delicat. Jo crec que l'evolució amb aquest nou repartiment, amb aquest muntatge, amb un repartiment d'actors d'aquí de Catalunya, se veu també un avançament amb com ha paït, no?, la societat del cas. No sé, per exemple, la interpretació de l'actriu és bastant diferent, perquè ja no és aquella víctima que està a punt d'ensorrar-se cada moment, sinó que vegem una interpretació molt més natural, amb una noia que pot divertir-se, que s'està divertint abans dels successos, abans de la violació. Amb els seus propis dubtes en aquell moment, no? Exacte. Els dubtes que té, que això queda molt clar, no?, de saber, clar, això que m'ha passat és o no és, o què vaig fer, no vaig fer, estic enfonsant la vida dels altres, i clar, tot aquest matís que deies, no? Sí, i tot aquest matís de presentar el cas fins i tot des d'una perspectiva molt més acordada a la realitat, amb unes interpretacions molt més realistes, sense carregar tant les tintes d'un costat i d'un altre, doncs crec que tots hem paït aquest cas amb el temps, i ara som capaços de veure els personatges, si no a una certa distància, sí que abordar el cas amb totes les seues vessants, sense posar panys calents i sense trobar-nos doncs, una interpretació més de base. Jo crec que el muntatge respira molt bé justament per això, perquè som tots molt més madurs a l'hora d'abordar aquest cas, perquè ho hem parlat entre nosaltres, entre les colles d'amics, en les famílies. Llavors aquest cas ha sigut veritablement una transformació de moltes coses i de visibilitzar i de posar en el centre de la diana doncs, aquesta cultura de la violació, no?, que ha fet canviar i ha fet tombar molts murs, no només el legal, sinó jo crec que el simbòlic de tot un país. Llavors a l'obra contribueix també amb això. Jo crec que és una espècie, una catarsi molt efectiva en la qual la gent se troba al teatre, repassa uns esdeveniments, repassa tots els detalls sense entrar pràcticament en el morbo, i a partir d'aquí es construeix una mena de catarsi de dir, no, nosaltres som i potser durant molt de temps continuarem sent així, i aquesta obra ajuda doncs, això, a denunciar determinades actituds que són molt necessàries. Judit, tu vas veure la primera versió amb la interpretació de la Maria Hervàs, no? On la vas veure? A Viladecans, a l'Àtrium, sí. Clar, perquè no es va veure a Barcelona, ara ho recordàvem, no, quan va passar, sinó es va haver d'enganxar en aquests bolos. Com ho recordes? Clar, jo recordo anar a veure l'espectacle pensant, ostres, que de cop entenem com anar al teatre de sí, vale, m'impactarà emocionalment, però en el fons vaig perquè m'agrada, no? Vaig a passar-m'ho bé. I de cop aquest era un tema que sabíem que sortiríem com tocades de l'espectacle i que molt possiblement no es gaudiria, no?, aquesta obra.
I precisament a mi hi ha una cosa que m'alegro que en el nou muntatge, que encara no l'he vist, s'hagi com retocat una mica, que és el que deies al principi, Gabriel, que ni la víctima és una víctima que s'està desmoronant i que de cop és com que la tenim com a un costat perquè pobra, perquè es mor, no? Ni al revés, ni són 5 monstres els agressors, sinó que de cop poden ser persones normals perquè no hi ha dolents que són dolents i bons que són bons, sinó que en el món real hi ha de tot, no? I que de cop els intèrprets siguin famosillos, siguin guapos, siguin que els coneixem de veure'ls a la tele, a la xarxa, etc., ens ajuda com a donar-nos que el món real està ple de persones que podrien ser potencials agressors i potencials víctimes, també. I això és una cosa que crec que és bo. Sí que recordo que vaig sortir de l'espectacle, en el seu moment, i ara em direu què tal, preguntant-me fins a quin punt, si de cop hi ha un dramaturg que és un home i un director que és un home, fins a quin punt aquí també hi ha potser un biaix a l'hora de tractar l'espectacle, no? Que segurament és molt involuntari, no? Perquè forma part de nosaltres, però en aquell moment jo m'ho vaig preguntar. Si hi havia una mena com de pàtina de, bueno, no puc sortir de mi mateix a l'hora de fer un espectacle, no? Però en quin sentit? Quin biaix? Jo crec, a veure, jo crec que el biaix hi és. Vull dir, no, per molt que intenten dos homes posar-se en la pell d'aquest cas, probablement cap dels dos no hagi tornat mai en por una nit a casa. Vull dir que aquestes coses passen, però jo crec que més enllà del retrat del cas, el que sí que és fins a ser positiu és el retrat que fa del que parlàvem abans, de la cultura de la violació. És a dir, més que posicionar-se al costat de la víctima que ho fa, jo crec que aquest biaix està des d'un coneixement intern també del que suposa la cultura de la violació i la cultura amb què ens han criat a molts homes, no? Aquesta violència i com entra dintre del joc d'aquesta broma per justificar determinades actituds violentes i crec que hi ha un retrat molt potent de l'obra i com entra a l'essència de les declaracions del dossier per trobar aquesta cultura de la violació que jo crec que la denúncia d'això és la base de l'espectacle. En aquest sentit, entenc que puc haver un biaix, però també hi ha un coneixement per altra banda molt intern d'aquesta cultura de la que tots els que tenim una determinada edat ens hem criat amb determinats tics d'aquesta classe que són desastrosos. I que justament per això, perquè com que es coneix molt internament, jo crec que el públic també home se sent també molt en aquest cas doncs, interpel·lat i molt incòmode també, i pot fer reflexionar realment de que sí, aquests moments, per exemple, hi ha també el treball d'escènic de moviments, no? que està molt ben treballat també amb els advocats acorrent a la víctima i la revictimització judicial, no? que està molt ben explicada com aquest procés, i depenent d'això, de les preguntes d'alguns advocats, doncs pot ser un procés també de violència cap a la dona. No? És super encertat, jo crec en aquest cas que el text sigui com tret tal qual dels textos judicials. O sigui, aquí no s'hagi volgut afegir res perquè és que precisament llavors es visibilitza molt més, em dóna a mi la sensació, no? Com que no s'ha d'afegir res, tal qual és la veritat i amb això en tenim prou perquè ens toqui i perquè cadascú pugui muntar-se la seva pel·li i s'emporti l'espectacle a casa després. Sí, amb això que deies també, l'Àngela Cervantes, ell ho comentava també, la responsabilitat de com interpretava aquesta persona, no? De com l'interpretava i amb tots aquests matisos, i diu el que més li preocupa era això, que les víctimes de violacions se sentessin identificades, i jo estic molt d'acord amb això que dèieu també d'aquest treball que fa ella, que no és això, que no és un tòpic de la víctima que podíem tenir a l'ús, o que fa 4 anys potser havia de ser doncs, més pedagògic o d'alguna manera, o d'anar més en compte per no atacar-la amb ella. Jo crec que han intentat fer-ho com donar a entendre que això reflecteix la societat que tenim, és a dir, la víctima, que no és una víctima que està trencada des del principi, que se'n va de festa, que fins i tot en un moment donat li podia agradar un dels nois. Això és perfectament possible, però clar, això no impedeix que es produeixi l'agressió que es produeix. I d'altra banda, alguns dels afegits que hi ha en aquesta segona versió són interessants, ja no només introduir la sentència que es va produir després de l'estrena de la primera versió, sinó, per exemple, subratlla en algun moment amb algunes frases que algun dels acusats diu, que és una frase que és molt impactant, diu, no, la violació i pederàstia és el pitjor que hi ha. És el pitjor, exacte. I això ho diu un dels violadors. Diu, nosaltres som normals. Llavors, fins a aquest punt arriba aquesta autoexclusió que jo crec que queda molt ben subratllada. I el que passa és que
diguem, l'obra pren una posició molt clara, que jo crec que això s'ha de dir, i jo crec que benvingut sigui, que prengui posició, primer a través de la música, però després hi ha un efecte de muntatge que és molt del cinema. És a dir, tots sabem que quan tu tens dues parts en un judici i una dona una versió i l'altra dona una contraversió, tu fas que s'imposi aquella que parla en últim lloc. És a dir, qui té l'última rèplica té un efecte de veracitat que no tindria si fos al contrari. Llavors, evidentment, quan hi ha discrepàncies, i n'hi ha moltes discrepàncies en les versions, la última o la segona és la de la víctima, i això posiciona l'obra del costat de la víctima. S'ha de dir que coincideix amb una sentència judicial basat en evidència, vull dir, no s'estan inventant res. Però si tu volguessis manipular per posar-te del costat dels agressors, ho hauries pogut fer de l'altra manera i podries dir també que és un text documental. Llavors, jo crec que ahir s'ha de veure que hi ha com dues maneres de prendre posició. El muntatge dels fragments, que tots són documentals, però diguem, l'ordre dels factors sí que altera el producte, això d'una banda, i d'altra, el que sí que s'ha afegit i és completament lliure, vull dir, és la llicència poètica i de justícia també, és la música. Jo sí que recomano seguir la banda sonora perquè comença amb el 1 de febrer, el Sant Fermín, sí, no? que és cridat a la víctima, continua amb la fiesta de Rafael Acarrà, segueix per l'himne del futbol del Real Madrid, del Cómo no te voy a querer, que és el Cómo no te voy a querer més tòxic que et pots imaginar. És la romantització de l'agressió. I clar, continua amb una cançó de l'Endacaris Muertos, que és Oso Panda, perquè ella fa una broma a xarxes socials, diu que té ojeres farloperes, que és part de la cançó, i la defensa tracta d'acusar-la de consum de cocaïna. Llavors és com la bogeria. I acaba, evidentment, amb el punt més important de la banda sonora, que són els càntics de Germana, jo sí que et crec, que són els que venen a aturar la revictimització de la víctima a través dels jutges. Llavors jo crec que la banda sonora està molt, molt ben trobada i és probablement la millor manera de prendre posició, si vols, d'una manera molt poètica, però al mateix temps molt política i molt neta i molt encertada. Que fort, Gabriel, que ho hagis dit. O sigui, si ho esteu escoltant des de casa o al metro on sigui, no té cap paper al davant, o sigui, et saps de memòria quina era la llista de cançons, diguem-ne. Que guai, no? A veure, he fet la ressenya. Clar, no, està bé. Sí, home, això és una de les gràcies que tenim aquí. A més a més, que ho veiem en directe, hem de posar càmeres, veus, perquè no... Pròxima temporada. Pròxima temporada pel podcast fem això. Bueno, doncs jo crec que han vingut ganes de veure l'obra i que l'ha vist la primera versió, també suposo ganes de veure aquesta segona, no? Per veure tot el que apuntàveu. Judit, tu has triat per comentar l'obra Cadires, amb Montplans i Oriol Genís i amb dramatúrgia d'Albert Ribas, una obra que explica les peripècies i les dificultats per muntar una obra de teatre. El que havia de ser una versió de Cadires de Ionesco acaba sent un recorregut molt irònic, molt profund també per l'ofici, per la carrera de dos actors veterans com són la Montplans i l'Oriol Genís. Es pot veure a l'Espai Texas també. Què t'ha semblat l'obra? Bueno, la vas veure ja fa temps o l'has pogut veure ara? L'he pogut veure ara. Quan la vam fer la temporada passada no la vaig enganxar, t'he de dir, perquè, i això us ho confesso, aquí que no en sent ningú, perquè de cop tens dos actors com amb supermega trajectòria, però com des del meu punt de vista és com, vale, són dos actors, però no és allò que jo sigui superfan, no? I et diuen, vale, faran un repàs, s'asseuran en dues cadires i estaran tot l'espectacle fent un repàs de, per una banda, quines coses han anat fent a la seva vida i què els hi ha anat passant, i per altra banda, com ha sigut el procés de creació d'aquest espectacle que estan fent en aquell mateix moment, no? I això pot no cridar. O sigui, no t'atreia, al principi no t'atreia gaire. Exacte, i mira, vaig dir, per estrenar-me a l'Espai Texas, perquè crec que està molt bé que tornin a fer espectacles que ja s'havien fet temporades anteriors, perquè molts cops, com a públic, se t'escapen les coses, no? I mira, sorpresa, de cop i volta. Perquè, o sigui, evidentment, això no ho penses des de la perspectiva pessimista, però de cop tens com dos actors amb trajectòria claríssima i amb unes taules damunt de l'escena també claríssimes i evidentíssimes que de cop són amics, de cop estan a escena i se saben complementar molt bé, de cop tenen molta gràcia i mira, i que aconsegueixes aguantar tot l'espectacle, que t'expliquin les seves anècdotes i com han fet l'espectacle. Sí. I justament d'això parla l'obra també, no? De la visió a vegades que tenim dels actors veterans o de la dificultat que van tenir, això mateix que tu deies ara. Correcte. Sou dos actors veterans que voleu portar en escena aquest text i allà s'explica tot, no? Són molt sincers, expliquen per on han passat els festivals on anaven amb la seva proposta, on els hi deien que no, i fins i tot un moment també es parla de dadisme i tot plegat i sense desvetllar
allà res, però sí que un dels moments de l'obra, que per mi és un dels moments fantàstics cap al final, i això li van comentar, diu, en un d'aquestes reunions de feina, li van comentar realment, no, és que aquesta escena em sembla que no, que és com obscena, li van venir a dir, i té molta relació amb això, no? amb l'edadisme, jo penso, no? I està molt... Vaja, una d'aquestes perles que s'han repescat i que, dèiem abans, no han tingut tampoc opció de fer temporada ben bé. Havien fet bolos, parlàvem amb l'Oriol Janis a la sortida i em diu, el més semblant a la temporada que hem pogut fer és el que estem fent ara al Texas, que es pot veure dilluns, dimarts i algun dissabte i diumenge, i aneu també perquè queden entrades. Què us va semblar a vosaltres? Doncs, dintre de tot el que comentàvem, no? D'una obra sobre... de l'argument mateix, no? Fora de l'argument mateix, jo crec que és una obra molt innovadora, molt... és justament molt simple, perquè comentàvem, doncs, dos intèrprets amb dues cadires explicant els seus motors, però no és la típica obra que ens trobaríem d'automenatge o amb una estructura simple per parlar de les seves biografies, amb un toc de sentimentalisme molt pujat, tot i que existeix en alguns moments. El que distingeix aquesta obra és veritablement una estructura molt innovadora, que creada a partir d'uns esquemes que podríem dir, no sé, amb influències del teatre de l'absurd i fins i tot del teatre postdramàtic, i és una obra formalment molt madura, i al mateix temps això es complementa amb una proximitat que desenvolupen els intèrprets que és molt és d'elogi, però sobretot ja et dic, no és la típica obra que esperes, doncs, quan vas a veure això, uns actors amb determinada trajectòria que van interpretar un melodrama naturalista a l'ús, sinó que realment és una obra de l'Albert Arribas, que és un dels dramaturgs i directors més innovadors i més inquiets del panorama, i tot això crea això, jo ho deia en el seu moment com teatre per a tietes d'avantguarda, no? Que en principi és la típica obra que no crida l'atenció al públic jove, però que en realitat... Prejudicis, clar. Per prejudicis, correcte. Els prejudicis que tenim. Tal qual, no? I l'obra parla en el que parlàvem abans de l'edadisme, no? D'aquests prejudicis contra moltes de les coses que et pots trobar en aquest tipus d'obres, que és justament, jo crec que el seu gran encert és donar-li la volta a tot això. I a la teva crítica, Judit, tu deies que a l'obra, tot i que hi ha molta quotidianitat, no hi ha banalitat en cap moment, no? I realment això es nota, no? El pes que hi ha darrere les coses que es van explicant i tot el rerefons, no? Perquè hi ha aquest sentit de l'humor, però hi ha darrere molt... Sí, perquè en el fons... molt amargues, O sigui, durant tot l'espectacle estan com fent una repassada del sector, o sigui, van tractant això de l'edatisme, evidentment, però és que en un moment també parlen com del tema dels abusos que hi ha hagut dintre del sector, sí. I te'l parlen, no? I juguen això de que els dos personatges mai estan d'acord, però en cap moment discuteixen, van jugant això, Sí. I ja t'ho han dit, ja t'ho han colat, i ja t'han fet donar-li una volta. Sí, realment és aquest equilibri, no? Justament en aquest moment que pots dir, ostres, quin tema tan delicat, la manera com ho fan amb tanta elegància i tanta profunditat per sobre, i també divertit, no? Perquè tota l'estona també juguen això, no? L'Oriol està dient. Jo em va trucar al Montplans, vaig dir, bueno, finalment faré una comèdia, vindran a veure amb la gent, a jugar amb això que comentaus, no? Del tipus de teatre, que li van demanar a la Lluïsa Coniller si podien fer l'obra, que els hi va dir que no, i bé, realment sí, és una història que pot agradar a molts nivells, no? Jo, en la línia que s'ha dit, hi ha una dada que jo crec que és totalment reveladora el que tu has dit, Judit, és que jo vaig anar-hi l'última funció, quan es va estrenar, crec que és al Goya, potser, no? Sí, se va estrenar al Goya, sí. I recordo que per a la meva sorpresa jo anava amb un sentiment de culpa de, ostres, t'has esperat fins a l'últim minut, em vaig trobar a la meitat de la professió, que anava a l'última funció. Sempre passa això. És a dir, jo crec que això a mi no em passa tan sovint, i ho dic perquè crec que és molt revelador exactament del que deia la Judit. És a dir, és una obra que en principi, pel prejudici edadista, et pot fer mandra i pots pensar una altra obra d'automenatge, bla, bla, bla. I clar, quan hi vas, última funció, jo recordo que vaig fer un tuit que era un mea culpa, de dir, ho sento per recomanar absolutament una obra que ja ha acabat, perquè la vaig deixar fins a l'últim minut per aquest prejudici edadista, i veus que és un magnífic espectacle, i jo crec que és un més dels èxits d'aquest format de l'Espai Texas, que reposa espectacles que poden tenir més llarga vida, i aquest és un cas claríssim d'aquest tipus d'espectacle. Llavors, I val a dir que
és veritat que no ha fet temporada, ara tot just està fent el que s'assembla més a una temporada, però ha estat per tot Catalunya, va estar als centres cívics, o sigui, com que té un format petit i fàcil de fer els llocs, en el fons, de cop te'l trobes en espais que no veuries potser aquests dos intèrprets, si no. Doncs prenem nota també, la subratllem més que res, cadires a l'Espai Texas i recordar que hi ha entrades també, perquè moltes vegades recomanem coses que dius, ja no es poden veure, cadires, jo vaig l'altre dia i encara hi ha entrades també, estava força ple, però s'hi pot anar. I l'obra que ha triat per comentar el Manuel Pérez Muñoz és El dia del Batusi, un altre dels fenòmens teatrals de la temporada, segurament, El lliure, una adaptació del llibre de culte de 1.000 pàgines de Francisco Casabella, que fa anys que preparava ja l'Ivan Morales, que ens ho explicava ja des de feia temps, que anava al darrere. Ivan Morales ja ha posat tota l'ànima com a adaptador, director d'aquest repartiment, on a més d'Enric Auqué, Guillem Ballart i Raquel Ferri, també hi ha Vicent Andongo, Xavi Sáez, Bruna Cosí, David Climent. Manuel, què t'ha semblat aquesta aposta tan complicada a priori d'adaptar? Perquè hi havia moltes expectatives, dèiem un llibre de culte, dèiem 1.000 pàgines, com s'ho farà per adaptar aquesta història tan difícil, no? Comencem dient que no queden entrades. I que tornem a recomanar, exacte, recomanar una obra que no queden entrades, però bàsicament ho fem també per demanar que torni. Vull dir, quan passa això, que ja va passar amb la Calòrica, és a dir, que un espectacle s'estrena amb totes les entrades venudes, això per damunt de la crítica o per damunt de qualsevol comentari que nosaltres puguem dir aquí, el que demostra és que hi ha un interès del públic i que l'encert ja només amb la tria d'aquesta novel·la ja rau un èxit, no? I és justament això, és una novel·la de culte, són 1.000 pàgines, una novel·la de culte té les seves avantatges, és a dir, que té una legió de fans que pel que sembla és més gran del que ningú s'esperava, fins i tot dels responsables del lliure de programar aquesta obra en la Sala de Gràcia, que és la sala petita, però la veuries a la sala gran, aquesta obra, pel muntatge, per tal que ho està fent, o ja està bé que estigui allà i que es faci més temps? Mira, avui hem comentat una cosa que crec que és un signe de coses que s'estan fent bé a la cartellera que abans no es feien, és a dir, són muntatges que tornen, no? Acabem de parlar de cadires, hem parlat de Les dones sàvies, doncs el Firefly, hi ha tota una sèrie d'espectacles que tornen a tenir una segona vida i que això és positiu per la cartellera, és positiu que un teatre públic plantegi una obra d'aquesta envergadura, perquè és un projecte que requereix una sèrie d'esforç artístic i tècnic que difícilment ho podria portar a terme una empresa privada, o seria molt complicat de que una empresa privada el portés a terme, i gràcies a que hi ha teatres públics que es poden produir aquests espectacles, doncs el que té sentit és que l'espectacle gire i continua girant fins que el públic es canse i això ja els productors ja sabran quan és, no? És a dir, la veuria en una sala gran? Sí, la veuria sens dubte en una sala gran. De fet, el lliure de Gràcia, que és una sala que és també molt flexible, com el lliure de Montjuïc, ha permès doncs, una disposició lateral i diguéssim que és una sala relativament petita, però l'escenari és un gran format, perquè està estiradíssim i amb molts pocs canvis, aquest tipus de muntatge, que és un muntatge molt despullat, que és un muntatge amb una escenografia mínima, molt potent, amb 3 idees per a cada acte, però molt ben pensades i molt ben relacionades amb el context de l'obra. És una obra que jo crec que es pot adaptar a tota classe d'escenaris, i com la força i el magnetisme rau en les interpretacions, a una sala gran, una Fàbia Puigcerver t'ho accepta, t'ho aguanta perfectament. És a dir, és un muntatge fet d'actors i és una adaptació meravellosa i ja et dic, la seva força rau en unes interpretacions molt potents, i en que Iván Morales també ha fet una lectura molt des de dins de l'obra, no? Remarcàvem aquests dies que s'ha de tenir un coneixement molt brutal per aportar 1.000 pàgines al teatre, encara que és una obra llarga, encara que són 4 hores amb els descansos, però tot això exigeix un exercici de síntesi que és tot un prodigi, perquè novel·la de culte no és senzillament una novel·la de culte perquè és molt bona, sinó perquè amaga des de la lectura política d'aquest personatge que surt aquest personatge protagonista que surt de les barraques de Montjuïc i després travessa diferents períodes de la transició i dels primers anys de la democràcia fins a les Olimpiades, i té tot un submón, té tot un
tot un muestrari de cultura popular, de cultura pop, d'una certa cultura dels marges i d'una Barcelona que no és la dels discursos oficials, que diguéssim que és tot el contrari, els discursos oficials, no? És la dels altres catalans, no? I de tantes altres epopeies que hi ha de la Barcelona alternativa, i aquesta és la gran novel·la, no? D'aquella Barcelona que va quedar sepultada sota les construccions de les Olimpiades. A la teva crítica, Manuel, deies el fantasma quinqui del Batussi és una bufetada contra la literatura burgesa de l'Upper Diagonal, un bestiari amfetamínic de cultura pop crònica dels marges que esdevé llegenda del paper, i deies que no se t'acudia millor adaptador que ell, que el Morales, perquè de fet l'Iván Morales és una història molt personal. Ell venia també de fer encàrrecs o fer projectes no exactament personals, i aquesta és l'obra que volia fer, no? I que ha estat això, 4 anys treballant-hi, 2 anys després ja posant-s'hi, i destaques també, que jo estic molt d'acord amb això que dius la teva crítica, que cal tenir molt bona oïda per ballar el ritme de tota la música del sud-est i també convertir tanta frase subordinada en història oral, no? Clar, començar l'escriptura de Casabella està molt allunyada de l'escriptura escènica. Vull dir, has de fer un salt per portar aquella literatura tan densa o aquelles estructures tan de llibre, tan plenes de subordinada, i que transformar això en un relat amb diferents personatges, amb uns intèrprets canviant-se de personatge, menys en l'Enric Auqué que fa el personatge protagonista, tota la resta van saltant de personatge tota l'estona, i transformar aquella estructura, aquella narració, i fer-lo i transformar-lo en diàlegs i amb rajos de fragments narratius per donar forma a la història. Tot això és un exercici d'adaptació que és molt brutal, perquè no, ja et dic, no és una escriptura que siga molt teatral, que s'ha de fer aquest salt. I per altra banda, el que parlàvem de l'adaptació, no? Moltes de les coses que explica molt profusament a Casabella, a la novel·la, són coses que estan implícites a l'obra, no? És des dels accents de determinats personatges fins a com es comporten, fins a determinada cadència, la manera de parlar dels personatges, que això... Aquí hi ha d'haver molta feina de direcció i dels actors de treballar, de portar-li veracitat, això, no? Sí, pensa que 400 està dividit en 3 parts i són 3 novel·les diferents. Cada novel·la té un univers en el qual hi ha una història principal, però hi ha altres subtrames que algunes no apareixen a l'obra, però que en essència està tot. Tu t'has llegit l'obra El dia del Batussi. Et sembla que és una bona adaptació? Diguéssim, el que ha quedat fora ja està bé, perquè ha dit que ho ha volgut fer, ell que la novel·la no és així, perquè comença amb l'actualitat i va fent salts temporals, ell ho ha volgut fer de manera cronològica, no? Una història més cronològica. Et sembla una bona decisió? Sí, la veritat és que, clar, dintre d'aquesta història de novel·la Rius, si haguéssim seguit l'estructura, sobretot no de la primera novel·la, sinó de la segona i la tercera, doncs hauria hagut uns salts en avant i enrere que jo crec que en l'obra és un encert, perquè permets entendre tota l'evolució del personatge, com va transformant d'aquest arribista que està submergit en les misèries de la política de la primera democràcia, que després va transformant-se va agafant el seu lloc com una espècie d'icona de la cultura independent, molt de barri, i tota aquesta transformació comporta tota una sèrie d'elements que estan ahí a la trama, que van volant. No sé, per exemple, Casabella, dintre de la seva narració, com que anomena fins a 30 grups alternatius de la música de l'època, perquè realment era un malalt de la música, de la cultura pop, i jo crec que Iván Morales ho entenc, però possiblement el que deia d'Iván Morales, que era un adaptador idoni, poques persones com Iván Morales segurament coneixien cada referència, i abans de llegir la novel·la havien sentit aquells grups, i la música és molt important tant la novel·la, i Iván Morales ho ha fet com una part més de la posada en escena, amb els propis intèrprets també tocant instruments, donant-li aquesta essència musical a la peça teatral que ja et dic, s'ha de conèixer des de dins, i s'ha de conèixer tot aquest molt simbòlic. De fet, hi ha un detall que coneixem a Iván Morales, és que està fascinat una mica per tota la litúrgia que passa amb les esglésies evangèliques. Exacte. I que fins i tot ha agafat això i ho ha posat fent-se una part important de la tercera part, i ha confluït. Ell deia això, que
mentre es preparava, un record de parlar amb ell fa temps ja quan ho estava preparant, i diu estic anant a misses evangèliques, he anat a misses evangèliques per captar l'essència, diu que per mi és dels espectacles que hi ha ara doncs, més interessants, que aquesta sensació de comunitat, catarsi col·lectiva, diu, avui en dia doncs, es troben a les raves i es troben a les misses, i això, que m'he recordat que ho he explicat, i realment ho aconsegueix, perquè l'Enric Auqué, el Guillem Ballar, no, quan fan el relat, aquest joc amb el ritme de bateria, et faig la pausa, de pujo, té molt d'això, no?, de personatge aquí carismàtic que t'arrossega i te'n vas amb aquesta energia, no? Això està molt aconseguit, no? Està molt bé, està molt bé. I és molt curiós com una novel·la que en principi no té música i com el teatre s'ha pogut aprofitar tot això, no? Fins i tot la música que interpreten el directe i fins i tot altra música com quan visiten l'església, no? I aquell genial el Ballar fent aquesta cantarella típica d'una església, i hi ha detalls molt que li donen, que fan un paisatge sonor i fins i tot un paisatge simbòlic que acompanya molt bé el relat. Està molt ben vestida la dramatúrgia, i en aquesta síntesi que han fet de la novel·la, qualsevol detall que s'escapa fora del text té tot el seu sentit dintre del marc de la novel·la. Gabriel. Sí, no, jo la vaig veure. Jo potser no sóc tan entusiasta com Manuel es deia. A mi em va agradar, però sí que és veritat que jo tinc un punt més escèptic en general respecte a l'adaptació de novel·la al teatre. És a dir, jo en aquest cas vaig veure una molt bona adaptació, que de fet jo em demanava com això no s'ha fet abans. És a dir, una novel·la o una trilogia com la de Casabella, que explica també el que és el món del tardofranquisme, transició Barcelona Olímpica des de Barcelona, que aquest material tan ric no s'hagi utilitzat abans per l'escena. Ara bé, és veritat que això dona una funció de 4 hores 30 amb 2 pauses. Jo ho veig més en un format com de sèrie, perquè crec que és una trama efectivament episòdica, crec que li aniria millor i crec que faria molta més justícia a la història. Com dius? Com un format? Com una sèrie. Com una sèrie. Jo li veig més la cara o les possibilitats d'una sèrie. I vull dir... Una sèrie televisiva, vols dir? Sí, de fer-ho... sé que és terrible dir això des del món del teatre, i jo soc molt defensor hi ha espai per tot, home. Del viu i en directe. Vull dir, no és a la contra d'aquesta adaptació, que està molt ben feta, però jo crec que recrearia molt millor tot aquest món des d'una estructura més episòdica, perquè és veritat que és una història molt potent i molt interessant, que sobta que no s'hagi explotat més, de tot aquest període des de la ciutat de Barcelona. I a més, jo diria, amb aquest director, que pel que entenc també ha fet cinema, o fa poc ha començat amb cinema, i amb els mateixos intèrprets, que a més jo crec que s'hauria de posar en valor, més enllà d'aquest protagonista absolut que fa l'Enric Auqué, la resta del repartiment. És a dir, veus un Guillem Ballar, que jo crec que és un actor meravellós, tots, a més, els personatges molt diferents que té, i que bé que troba els diferents registres, i a mi em va agradar molt la manera en què es va dirigir a la Raquel Ferri, perquè la Raquel Ferri jo crec que d'una manera molt injusta se l'ha tancada moltes vegades en el rol com de la femme fatal, no? Jo penso sempre, ella va fer a l'Acadèmia la Venus de les Pells, però també quan ha fet algun Shakespeare, la Nit de Reis també era la comtessa, que feia més aquest rol. Moltes vegades li toca una feminització, una feminitat molt sexualitzada, i en aquest cas feia una part d'això, però també feia, per exemple, un personatge masculí que apel·lava a la masculinitat més tòxica contra les dones. Llavors la tenies d'un costat i de l'altre. Sí, els personatges aquests kinkis, que això que costa tant, l'underground aquest, I crec que algun dels millors moments de la funció, per a mi, són els de Raquel Ferri en aquests registres que són completament atípics en la seva trajectòria i en la d'una intèrpret dona d'aquesta edat, no? Llavors crec que en general el repartiment està molt ben trobat i la manera en què s'han decidit els personatges per a cada intèrpret. Doncs el repartiment ja el tindríem fet, i tant de bo doncs, es faci també aquesta sèrie, i tant que sí. I de moment, aquesta dèiem tot esgotat, i estarem a l'espera. Hi ha com un clamor popular, jo crec que a les xarxes a tot arreu, al Julio Manriquel li deuen xiular les orelles, o li deuen haver reat per moltes vies els missatges de sisplau que tingui oportunitat també que es pugui veure aquest dia del Batussí. I això que siguin 4 hores i mitja, què? Perquè a mi em tira enrere, com a mínim. A veure, has d'entrar en l'obra. És a dir, jo confesso, com deia, jo soc menys entusiasta que Manuel, és a dir, jo la recomano, em va agradar,
però per mi sí que hi ha irregularitats, és a dir, té moments molt bons, molt potents, i hi ha d'altres en què a mi se'm feia una mica pesada aquesta narració constant, és a dir, combina molt bé la mostració i la narració, hi ha moments, sobretot el primer acte, és com més narratiu, és com que estan fent més l'explicació, a partir del segon ja t'ho posem més en escena, però jo tenia moltes vegades la impressió de que era molta informació argumental, molt ràpida, i a mi se'm feia, de vegades, no sempre, però de vegades una mica més difícil. A veure, són 4 hores, pensa, però en realitat són 3 obres diferents, cada una que refereix a una novel·la. Cada novel·la té un argument completament diferent a la resta, per tant és com veure 3 obres seguides d'1 hora i poc més. Llavors és molt factible, vull dir, no és com una obra general en la qual té diferents actes d'una mateixa història, sinó que vas atravessant diferents períodes de la història acompanyat dels personatges. Estic d'acord amb que algunes parts estan més treballades que altres i que hi ha sempre una progressió i que no cal haver llegit el llibre per veure l'obra, vull dir que l'obra s'explica perfectament i que 3 hores en realitat, bueno, vegem coses molt veiem pel·lícules i estem acostumats a veure sèries de moltíssimes hores, ens podem permetre el luxe de veure una obra d'aquesta durada i a més veure-la sencera, i també seria un encert, com fan en alguns festivals en alguns països, doncs fins i tot programar-la en dies diferents i fer diferents obres i fer diferents combinacions, perquè ja que van aparèixer les novel·les separades, doncs també estaria molt bé que aquesta obra tingués diversos formats i diverses parts, formes de veure-la al cap i a la fi. Exacte, es va voler diferent, tot i que el Casabella sí que ho concebia tot com una obra, i en la teva crítica, Manuel, jo està molt d'acord també, el comparàs també el format amb el 2666 de l'Àlex Rigola, que també eren com aquestes 3 parts que, de fet, a partir de la novel·la de Bolaño, que eren 3 obres diferents, en aquell cas encara més. En aquell cas eren les 5 obres del 2666 i amb pausa entremig, i llavors l'espectacle del Rigola es pujava a 5 hores, és a dir, i sopaves, les pauses. et donaven menjar entremig, que aquí no. Clar, aquí són pauses curtes. No, però pots sortir i pots encomanar alguna cosa o pots emportar-te l'entrepà, que això s'ha deixat de fer al teatre, però era una quan havien descansos de forma més habitual, la gent es portava el seu entrepà i no hi ha problema. Però sí, en aquest sentit sí que jo vaig veure una referència al 2666 de Rigola en aquesta forma de transformar la literatura amb teatre, i amb un tipus de teatre no tan naturalista, sinó un teatre basat en la paraula i la capacitat dels actors per explicar la història, no? de fer-se narradors, de fer-se intèrprets i al mateix temps narradors de la història, no? I també amb una forma de concebre l'escenografia un poc minimalista, no? D'agafar uns pocs elements, fer quasi una obra, diguéssim, o fer una representació pràcticament simbòlica del que vol explicar aquell acte, i a partir d'ahir anar construint simbolismes a partir de molt poques coses. Vull dir, el primer acte és, com diguéssim, un concert amb els intèrprets tocant o proposant ritmes, les quals després la lectura va seguint. I la segona part, diguéssim, que ja vegem un club molt sòrdid, no? en el que passen tots aquests on la gent entra al fang de la política, i finalment vegem com la ressaca d'una gran festa, no? que anticipa potser la ressaca olímpica, no? que ha d'arribar, que és un poc el resumen de la tercera part, no? I del destí final d'aquest personatge protagonista, que és com una de les icones de la literatura de Barcelona. Doncs dona per molt el dia del Batusi, i com deia, tant de bo es reprogrami. I ara és moment d'escoltar la guillotina afilada d'Enriqueta Martí. Enriqueta Martí, aquest personatge satíric que ja sabeu que ens visita habitualment aquí en el podcast de Recomana. En aquesta ocasió ens parla de Sant Jordi, de literatura i de llibres sobre teatre. La guillotina d'Enriqueta Martí. Duros a 4 pessetes, princesa. Estem a 4 dies de Sant Jordi i la majoria de diaris es dediquen a treure informacions sobre les novetats editorials. Vinga, novel·les del Sant Jordi, premis Òmnium i estel·lars premis Planeta. Però de les col·leccions de teatre? Qui se'n recorda?
Els llibres de teatre cal buscar-los al costat dels de poesia, a les llibreries i a les biblioteques, més amagats que les guies de viatges. Si m'apures, seria bo que algú fes un Lonely Planet especial per fer una expedició Coronel Tapioca a la recerca de les edicions de teatre a la FNAC. Mira, si jo sóc Enriqueta Martí i em van penjar una crònica negra de desaparició de nens pel Raval al segle XIX, ja us puc dir que caldria fer un homenatge a Toni Casares de la Sala Beckett. Cada any adverteix i plasma els periodistes de literatura santjordiniana que guardin un espai per a les novetats de teatre. Ell, com a director de l'obrador de dramatúrgia, bé que ha de procurar que tothom tingui un aparador. Que ja sabem que no serà un best-seller. Però, filla, és molt agraït llegir les rèpliques a casa després de veure una funció de Jordi Oriol o de la Lluïsa Cuniller. I mira, si no s'ha pujat mai a escena o no hi vas poder anar a la temporada de Caral Riera perquè tenies pendent una extracció sanguínia d'una criatura desvagada pel port, doncs sempre et pots imaginar l'escena amb els teus filtres de colors, cortines, espai sonor. Llegir un llibre de teatre també és tot un viatge. Ja et dic, criatura, duros a 4 pessetes. Doncs gràcies, Enriqueta Martí, i ens apuntem aquesta recomanació que deia el Toni Casares, també de la Beckett, que hi hagi més presència, no?, de propostes literàries, ara que doncs, relacionades amb teatre també, no? Això de les llistes que veiem i realment els textos teatrals no apareixen per enlloc. No? Sí, la paradoxa és que el dia del llibre Sant Jordi és per commemoració d'un dramaturg, com és Shakespeare, però després els llibres de teatre no compten com a llibres. Llavors la contradicció és total i absoluta. Molt bé. Vosaltres, imagino, heu regalat mai llibres de teatre o sí que sou lectors, evidentment, no? No perquè vull conservar els meus amics. Sí, s'ha de regalar teatre. Sí. Molt bé. I clàssics de teatre, que hi ha molts clàssics i entre tots hem de fer-ne de nous. Exacte, sí, bueno, i això que explicava el Casares també i aquest esforç, no?, que fan també molts centres també per editar teatre i perquè aquestes històries doncs també quedin d'alguna manera, no? Abans d'acabar, un breu apunt, molt ràpidament, si us sembla, perquè anem una mica malament de temps, d'alguna de les altres obres que hem vist de la cartellera que voleu dir molt per sobre. Manuel, Gabriel, Judit... Doncs, ja que estem parlant de literatura i de creuaments entre gèneres, i que en 2024 celebrem l'any d'Estellers, del poeta Vicent Andrés Estellers, jo voldria fer una recomanació que és l'obra Coral Romput, que hi ha a l'Àtrium. És un dels pocs homenatges que s'està fent per mi el poeta més important del segle XX de les lletres catalanes. I això és important perquè tu vas fer justament un tuit a les xarxes que deies atents a les folcloritzacions perquè no només Vicent Andrés Estellers va ser un renovador de la poesia valenciana, el poeta valencià, no tingueu por de dir-ho, destaques això, no? Que hem de dir que és dels millors versos de l'idioma català del segle. Sí, és això, vull dir, moltes vegades estem atents a determinades separacions, fins i tot dintre de la llengua, separacions absurdes, i que, doncs això, que tenim un poeta que dona la casualitat que era valencià, com podia haver sigut de mallorquí o de la Catalunya Nord, i enguany celebrem el centenari, va ser un dels millors poetes del segle XX. De moment que jo sàpiga no hi ha programats als grans teatres actes d'homenatge a aquesta figura i, doncs, per tant, el que hem de fer és anar a la Sala Àtrium perquè Marc Jornet i l'actriu Marina Alegre han muntat un espectacle que està basat en un dels poemes, pot ser una de les obres més completes de Vicent Andrés Estellers, que és el Coral Romput, que és un llarg poema amb 3 parts, pràcticament d'escriptura automàtica. És una de les grans obres que ja havia tingut alguna versió escènica al 2008
i que està el gran referent del disc d'Ovidi Montllor de l'any 79. Aquest poema pren forma d'espectacle a la Sala Atrium, un espectacle molt intimista, molts pocs mitjans, però una lectura molt a consciència. És un monòleg on estava amb Marina Alegre, no? Marina Alegre sobre l'escenari. Exacte, surt ella acompanyada de molts pocs recursos escènics i realment és una obra cabdal de les nostres lletres, és un poema molt intimista, però alhora amb un compromís social molt ferm i un retrat amb molts matisos d'aquella època dels anys 50, que és quan està escrit, i penso que és un temple literari de les lletres catalanes i aquest espectacle, doncs, si el fan a l'Àtrium, anem a veure l'Àtrium, però estaria bé també que els teatres es plantegessin algun tipus d'homenatge a la figura d'Estellés. Perfecte, en prenem nota. Coral Romput a la Sala Atrium d'augment, i a veure també si els teatres públics també es posen les piles en aquest sentit. Totalment, perquè crec que ahir són les sales petites, són el Teatre Batega, com es diu, qui estan assumint moltes vegades una tasca, com deia Manuel, de teatre públic. I a més jo també la vaig veure, em va agradar molt, i crec que s'ha de dir que és important, que és una obra que ve amb tota la seva historicitat respectada. És a dir, hi ha moments en què en qüestions de llengua i en qüestions de gènere es diuen coses incòmodes i no s'han tocat, i són. Llavors jo crec que és una obra valenta en aquest sentit, que et ve tot el pack sense retocs i amb tot el seu valor poètic, històric i polític. Llavors és molt recomanable. Molt ràpidament, Gabriel, també un apunt de l'obra de Bob Pop. Hablar no sirve, punt de nada, a l'Espai Texas, només els diumenges. Només els diumenges al matí, a les 12. Jo crec que és una obra que val molt la pena perquè, en principi, podries pensar que és només com una mena d'autohomenatge que es fa Bob Pop ell mateix, però és al contrari. També amb allò que dèiem de cadires i de la Montplansé, que a priori el prejudici que pots tenir, no? Ell mateix, un personatge televisiu... Però ell explica, que sense estripar res de la història, ell explica que aquesta obra surt d'una sèrie de fracassos, no? De situacions fallides a la seva vida, i a partir d'aquí ell et parla de la seva experiència, però t'està parlant de moltes més coses a nivell sobretot mediàtic i polític, o de la política que es fa des dels mitjans, perquè ell és conegut sobretot com a analista televisiu, però també t'explica, et fa tota una perspectiva respecte al que és el moviment LGTBIQ des dels anys 80-90, que ell no considera que aquests temps passats fossin millors, en contra del que de vegades es diu, i sobretot jo el que trobo és molt valent i molt honest, que ell es fica en molts problemes, és a dir, explica moltes anècdotes molt incòmodes, de les quals treu conclusions molt interessants, fins al punt d'anar a discutir per versos concrets de poemes concrets, per exemple, de Federico García Lorca, i moments d'automofòbia de Lorca, per fer una revisió de la poesia homoeròtica en llengua espanyola del segle XX, reivindicar una perspectiva queer al segle XXI, és a dir, no és una obra complaent ni fàcil, ni que faci com les citacions evidents per guanyar-se un aplaudiment fàcil, no? És una obra que es fica en problemes i jo crec que val molt la pena. Hablar no sirve, de nada, a l'Espai Texas. I Judit, volies destacar també Des de l'ull de l'huracà, al Maldà, obra escrita i dirigida per Pau Carrió, interpretada per Laura Obert, sobre la corresponsal de guerra Mary Colvin, assassinada pel règim sirià l'any 2012, després d'haver cobert moltes guerres arreu del món. Ens la destaques també, no? Sí, quan es va estrenar al Teatre Nacional formava part d'un díptic i primer teníem una altra part que una de les coses que es va comentar és que potser juntes no funcionaven tant perquè, d'acord, estem parlant de dos periodistes de guerra, diguem-ne, però que no es podien posar juntes perquè eren dues històries massa diferents, no? Llavors hi ha hagut aquest encert d'ara portar-la només una de sola i, a més, crec que Laura Obert s'ha de seguir amb el que faci, més aquí que és un text dramàtic, que no fa comèdia, que és el que estem acostumats habitualment. I l'hem vist als centres cívics, l'hem vist al Maldà i val molt la pena. Doncs ens quedem aquests 3 apunts també finals de recomanacions. Moltíssimes gràcies a tots 3, ho hem de deixar aquí. Estaríem més estona parlant, però deixem la conversa pels teatres. Judit Martínez, Manuel Pérez Muñoz, Gabriel Sevilla, moltes gràcies a tots 3 i fins la propera. Com sempre, totes les crítiques actualitzades i postfuncions a recomana.cat. Que vagi molt bé. Adéu. Adéu, gràcies.